Per alguns, els àudios que deixem els boomers, és a dir, més de 5 segons al WhatsApp, són un malson. En canvi, pels que deixem petits podcasts, se'ns converteix en una oportunitat com és el cas, ja que avui ens comuniquem a través de WhatsApp amb... Avui parlarem amb una persona que ha dedicat tota la seva vida professional al món de la comunicació, al món del lleure, de l'entreteniment, de la cultura, a través de canals de comunicació com la ràdio i la televisió. Però no qualsevol ràdio i televisió, sinó aquella més propera, aquella que n'hi podríem dir municipal o la que més s'acosta al vilatà perquè està totalment relacionada amb els esdeveniments del dia a dia. És una persona que sempre el trobem, per exemple, a esdeveniments com la Fira Modernista i el trobem en el carrer participant d'una forma activa com han de ser aquests mitjans de comunicació locals. També l'hem trobat en actes culturals, fent de presentador, i és una persona, evidentment, molt coneguda en el món de la comunicació local a Terrassa, concretament, i avui tenim la gran sort de que ens hagi dedicat una estona a respondre als nostres whatsapps el gran Oriol Carreras. Molt bones, Oriol. Moltes gràcies en primer lloc per respondre'ns aquests whatsapps i conèixer una mica més la part personal, la part professional, la part dels orígens de l'Oriol Carreras. Vinga, anem a la primera parlant d'orígens i m'agradaria saber a quina edat vas començar i si ja vas començar a la televisió o vas començar a la ràdio. Hola, Xavi, i salutacions a qui pugui escoltar aquesta entrevista per WhatsApp, que t'he de dir que és la primera vegada que m'entrevisten per WhatsApp. Aviam, tampoc no he fet moltes entrevistes, però per WhatsApp ja et dic jo que és la primera. Per tant, a partir d'ara ja no podré dir que no m'han entrevistat mai per WhatsApp. La primera vegada que vaig experimentar amb la ràdio va ser als 19 anys. Concretament, tornant del servei militar. Sí, vaig fer el servei militar a Saragossa, al quartel de Monzalbarba. I va ser, sí, em fa una mica de cosa dir-ho, però va ser una mica curiós el fet de que anés a fer el servei militar. Jo no tenia cap ganes de fer la mili, però aleshores tenia un jefe a l'Hostal de Fum, que és on treballava de cambrer, que em va recomanar que anés al servei militar, que anés a Saragossa, que m'ho passaria molt bé i segurament m'adoraria. Jo crec que em va veure molt tendre. Però fixa't, en allà li vaig donar toms doncs, a les coses que podia fer un cop tornés i una de les coses que tenia al cap ja des de feia un parell d'anys o 3 era fer ràdio amb una emissora, doncs, podríem dir de veritat. I així va ser, quan vaig embrancar-me i amb molta il·lusió i amb moltes ganes vaig picar a la porta de Matadepera Ràdio. I així va ser, com vaig començar als 19 anys a fer un programa de ràdio a Matadepera Ràdio. Veig així que els orígens, com molts que ens vam posar per aquella època en alguna ràdio, van ser aquests, al canal de la ràdio. I així com va arribar l'oportunitat d'entrar en el món de la imatge, en el món de la televisió? Quan portava un any i mig a Matadepera Ràdio presentant el programa Mira que bé, programa propi, que s'emetia els dissabtes al vespre en directe, em va sortir l'oportunitat, o no sé si em va arribar per algú, doncs de que TV20 estan buscant gent. De fet, anys enrere, el meu germà, Quim, que ens portem 5 anys, ja hi va sortir per TV20 presentant informatius, que mira que el meu germà, això de la tele, nanai. Però, mira, va veure l'oportunitat i s'hi va presentar. I suposo que amb aquesta referència i amb el que m'havia arribat, doncs em vaig decidir anar a TV20, que estava al carrer Samarià. Era una tele local que existia aleshores, una tele totalment independent i altruista, evidentment. En allà em vaig presentar, com deia, i crec que vaig proposar, o em van proposar, la Carme Torrades, que aleshores era la directora, de presentar un espai de lectura, és a dir, cada setmana, després de l'informatiu, tenia un espai de 5-6 minuts on feia recomanacions de llibres. Llibres que, per cert, anava a buscar a la llibreria Cau Ple de Lletres, al carrer Cremat, i res, em donaven un lot de llibres i
suposadament, o en teoria, me'ls havia de llegir, cosa que no feia. Ara ja puc dir, ara ja prescrit. El que feia era llegir doncs, la contraportada i una mica l'argument, i amb això tirava i amb això colava. I recomanava aquests llibres que mai a la vida vaig llegir. De fet, no em vaig llegir cap dels que vaig presentar. Home, aviam, cada setmana presentar 4 o 5 llibres doncs donava molta feina de llegir. Aleshores, vaig tirar una mica pel dret. Però, escolta, va colar. Aquestes són les primeres intervencions que vaig fer a TV20. Després va venir un espai d'entrevistes, de cultura, i després em van proposar fer un programa en directe infantil que es deia El joc del Capicua, que ja era un programa consolidat, que funcionava a TV20 i m'hi vaig incorporar. I la veritat és que em guardo molt bon record d'aquella experiència a TV20. I aleshores combinava doncs, el programa de Matadepera Ràdio amb el de TV20. Sempre has estat relacionat amb espais culturals i d'entreteniment o alguna vegada has passat a informatius o has fet informatius? Es pot dir que pràcticament sempre està relacionat amb el tema de l'entreteniment i del tema cultural. De fet, és el tema que m'apassiona i que crec que puc aportar alguna cosa. Però t'he de dir que quan vaig fitxar per Canal Terrassa, aleshores TVT, la televisió de Terrassa, l'altra televisió local, la televisió municipal, en aquest cas de la ciutat de Terrassa, doncs vaig començar fent informatius i fent connexions amb la unitat mòbil de caire informativa. Clar, vaig durar molt poc, perquè vam veure que el tema informatiu no era el meu, simplement perquè sempre intentava posar com una broma, no? Com un ganxo. Encara que jo m'ho agafava bastant en sèrio, però vam veure que no, que el meu era l'entreteniment i que podia donar alguna cosa més en allà. Però, clar, amb el pas dels anys sí que he anat tocant sempre notícies. De fet, ara, amb el programa que estic fent actualment als matins a la Ràdio Municipal de Terrassa, Desperta Carreres, tenim una mitja hora que és una part informativa, pura i dura. El que passa que, com que el programa és d'entreteniment, intentem que sigui una informació amena, saps? Que arribi. Però sí, comentem les notícies de la ciutat i en acabat del programa enregistro, o sigui, faig en directe i queda enregistrat el butlletí horari del matí. Per tant, sempre m'acompanyen les notícies una mica de lluny, però les tinc allà. En aquest cas, ara més de prop, però sempre estic allà. Per tant, sí, toco també tema informatiu. De fet, estic disposat a tocar totes les tecles, més bé, més malament, però intento tocar-les. Si tornessis a néixer, tornaries un altre cop a dedicar-te íntegrament a la ràdio i la televisió? O poder cercaries algun altre camí? A veure si ens sorprens. Ostres, no sé. Si tornés a néixer, no sé si triaria ràdio i tele, No, perquè ja des de petit tinc una cosa molt clara, que m'he volgut dedicar sempre al món de l'espectacle i, de fet, és una assignatura pendent. Clar, segurament pensaràs, bueno, però si has fet teatre, sí, però no plenament. És a dir, m'hauria agradat dedicar-m'hi al 100% al tema del teatre, de l'espectacle en si. Sí, perquè ja des de petit vaig quedar prendat, vaig quedar enamorat del que és l'espectacle en general. De fet, tot el que faig, ja siguin presentacions, ja sigui ràdio, ja sigui tele, sempre les accentuo amb el que és un gran espectacle. Sempre m'imagino un gran espectacle. Saps? La meva imaginació sempre se'n va a crear un gran show. Sigui la presentació que sigui el programa de ràdio que sigui el programa de tele que sigui. Sempre busco algo que comporti no sé, no? Que em doni la sensació que és un gran espectacle. I deia que això em ve de petit perquè el meu pare treballava al Centre Cultural de Caixa Terrassa, el que és ara la FAC Cultural de Terrassa. I treballava des del primer dia que es van obrir les portes doncs, com a responsable de portar els espectacles doncs, que s'oferien a la programació del Centre Cultural. Estic parlant dels inicis. Per tant, hem de pensar doncs, que companyies com de Goll de Gom, el Tricicle,
Mari Sampere, bé, els artistes de l'època, Eugenio, Serrat, tots aquests van passar pel Centre Cultural. Però, a més, hi havia el circuit de Rialles, que era un circuit infantil que es deia abans per espectacles per públic infantil, ara és públic familiar, evidentment. I clar, nosaltres, quan dic nosaltres, som els meus germans, doncs ens deixaven allà, en una de les sales del Centre Cultural on oferien aquest tipus d'espectacles i ens en passàvem doncs, tot el que feien, des de pel·lícules de drac màgic, rialles com La flauta dels sis barrufets, o La guerra dels botons, o El fantasma de l'avió, no? Pel·lícules doncs, que segurament recordareu molts d'aquella època, fins a espectacles teatrals de companyies que començaven aleshores i que ens ho en passàvem. Que això feia que llavors, quan arribaves a casa, intentàvem representar el que havíem vist. I això em va quedar. I això em va quedar. Em va quedar moltíssim. Perquè, a banda de veure l'espectacle, com que nosaltres teníem el privilegi de ser-hi, doncs veiem l'abans, com muntaven, el durant, quan feien l'espectacle, i el després, el desmuntatge. I és una cosa que m'ha quedat molt, molt gravada i que encara ara, quan muntem un espectacle, doncs ho tinc molt present. I per això, no sé, m'apassiona. El tema de l'espectacle m'apassiona moltíssim i no descarto que algun dia doncs, deixi la ràdio i la tele i em dediqui al món de l'espectacle. Però clar, el que em dona de menjar és la ràdio i la tele ara mateix. I si poguéssim rebobinar endarrere, si poguéssim tornar als orígens? Ostres, molt bona. No sé què canviaria, la veritat. Clar, de fet, quan m'escolto o quan veig algun vídeo del passat, evidentment corregiria coses i em fa rumiar de dir, home, si estigués més ben preparat, no cometria aquests errors, però doncs mira, no canviaria res, no canviaria res, no. O sigui, les coses passen perquè han de passar. I si les vaig decidir d'aquella manera, doncs devia ser per alguna cosa. Per tant, no canviaria absolutament res i, de fet, estic molt satisfet d'arribar fins on he arribat, de tot el que he pogut fer fins ara, que no és poc, i espero fer encara molt més, i que seguim amb l'aprenentatge. O sigui, des del primer dia que estic aprenent i ara que estic a l'últim, també. Bueno, l'últim, i que continuarà, evidentment, però seguim aprenent, seguim aprenent. Ara arriba el moment, Oriol, en què ens posem ja en un terreny pantanós i parlarem de les xarxes socials. El periodisme professional ha manifestat constantment, o periodistes de tota la vida que ja porten una trajectòria important en el món del periodisme, llencen constantment el missatge de que les xarxes socials han fet molt mal al periodisme contrastat, al periodisme professional, el periodisme que informa, verificant la informació que llencen o la informació que donen. Aquí podríem tindre un gran debat sobre periodistes influenciats, sobre periodistes que busquen la notícia sensacionalista i com a conseqüència, doncs, aquesta manca de rigorositat en la informació que corre per les xarxes i com a conseqüència, doncs, que el que la rep, de forma conscient o no, fins i tot perquè potser cerqui notícies que li cridin l'atenció i que siguin més senzilles de pair, doncs se les empassa. Què opines sobre el moment actual del periodisme a les xarxes socials i qui creus que en té més responsabilitat? Aquests periodistes que influenciats o no, a costa de diners, evidentment, llencen el que llencen, o els oients que preferim tenir notícies fàcils, sensacionalistes i que ens impactin. Quina és la teva opinió sobre la situació actual del periodisme i les xarxes socials? Ui, les xarxes socials. Ja hem tocat el tema. Home, mira, jo crec que la responsabilitat és d'un mateix. O sigui, cadascú ha de ser responsable del que escolta i del que mira. I llavors del que digui ja depèn d'un mateix, no? Però, mira, fixa't, això de les xarxes socials, jo sempre ho
ho comparo amb les tafaneries que hi havia anys enrere, fa molts anys enrere, en els pobles. Bé, de fet, hi ha alguns pobles que encara continuen aquestes tafaneries. Però ara, com que hi ha les xarxes socials, ja han substituït això. Però, de fet, si ho rumiem una miqueta, és l'origen del que es genera moltes vegades a les xarxes socials. A mi m'han dit, a mi m'han comentat, pum, ho publico, pum, ho comento. Això passava en els pobles. M'ha arribat que tal s'han anat a no sé on o ha fet no sé què i ho deies amb una persona. Després aquesta persona ho deia amb una altra, arribava amb una altra i, clar, evidentment no arribava a tanta extensió de gent com és ara a les xarxes socials, que aquest és el problema, que tu publiques a les xarxes socials i ho veu un gran nombre de gent. I com si tens més repercussió, doncs arriba encara més amb més gent. Doncs responent la pregunta, que ja te l'he respost a l'inici, jo crec que el responsable és un mateix. És evident que hi ha sectors o mitjans, fins i tot, que generen aquest tipus d'informació enganyosa, falsa, dir-li com vulguis, no? Per tal de que doncs, cridar l'atenció i perquè s'enganxin a la notícia o perquè el que sigui. Però vaja, jo crec que el responsable, insisteixo, ha de ser un mateix. És a dir, a mi m'agrada seleccionar. Jo no em miro tot ni m'ho crec tot. Sí que és veritat que cada cop costa més contrastar la informació, però vaja, hi ha sí els canals on puc anar a contrastar la notícia o creure'm que aquella notícia és verídica. Hi ha mitjans bastant importants doncs que són creïbles ja de per si. Ara, si tu vols creure un mitjà per dir-li alguna cosa, per dir-li mitjà, que no saps ni quin diari és, ni qui l'escriu, ni d'on surt, doncs, bueno, tu mateix. Però, insisteixo, el responsable som nosaltres mateixos. Per tant, un mateix. Els que escoltem quan podem o sovint el Desperta Carreres, doncs jo penso que una de les coses que ens atreu és que retrobem aquella radiofórmula matinal en la qual ens acompanyava a través d'entreteniment, a través de fer participar els oients. És aquella ràdio de companyia que moltes vegades doncs, o t'enxampa si tens un treball que pots escoltar a la ràdio treballant, o pots estar conduint, o fins i tot doncs, pots estar molt atent del que se'n diu. És a dir, és una ràdio de companyia, però alhora en un moment donat et crida l'atenció a algú i prens atenció, pares, escoltes i continues amb la teva rutina. A més, és una ràdio que surt de les grans emissores de ràdio, és a dir, no hem d'anar a tirar sempre d'aquestes emissores de ràdio que són capçalera de radioents, sinó que també tenim l'oportunitat de que altres emissores municipals ens aportin també una altra visió i una altra manera de fer aquesta radiofórmula. Suposo que va per aquí, però Oriol, en què està inspirat el Desperta Carreres? Va una mica per aquí aquest tipus de ràdio i tu qui creus que és l'oient que escolta Desperta Carreres cada matí? Doncs mira, el Desperta Carreres, que és un programa que fem diari de 8 a 9 a la Ràdio Municipal de Terrassa, ja té colat la Falca, al 95.2 de la FM, doncs és un programa doncs, que sí, que pot ser que hagi begut de programes d'anys enrere matinals. De fet, jo sempre m'he considerat un amant de la ràdio i sempre m'ha agradat escoltar infinitats de programes, però no ara, o sigui, sempre. I estava enganxadíssim a l'Arús con Leche, que feia l'Alfons Arús, cadena catalana, després ho va fer M80, bé, va fer diversos salts, o Força Barça, que feien per Ràdio Club 25, i després va saltar a altres emissores com a Ràdio Barcelona, o també estava molt enganxat a Goma Espuma, que van ser els successors justament de l'Alfons Arús, o el Terrat, o el versió RAC1 ara mateix. Bé, no sé, hi ha molts programes. Per exemple, La Ventana, quan la presentava el Xavier Sardà, i després la Gemma Nierga. En fi,
que, vulguis que no, tens referències de diferents programes, que alguns s'assemblen, altres no, altres eren molt creatius, molt imaginatius. Per exemple, també me'n recordo escoltar la part final, els blocs finals de Luis del Olmo, de Protagonistes, que feia allò del Jardín de los Bonsais, o també l'Hoy por Hoy amb el Gabilondo, amb l'Iñaki Gabilondo, o el Matí de Catalunya Ràdio, fins i tot. I és això, vulguis que no, agafes referències de diferents programes i els trasllades amb un producte teu, no? I fixa't, el Desperta Carreres, el que intentem, és que tingui seccions que no puguis trobar a altres programes. O sigui, ens hem complicat la vida a base de bé. I jo crec que ho hem aconseguit. Si més no, les seccions tenen una personalitat que qui la fa, doncs fa que soni diferent. Ja dic, almenys ho intentem. I va un públic destinat doncs, a qui vulgui escoltar la ràdio, perquè, clar, a l'hora que el fem, sabem que el públic majoritari és públic de cotxe, és a dir, ràdio de cotxe, que ens sintonitzen, que això sí que tenim constància, que s'informen per l'actualització que fem del trànsit, o del temps, o de les notícies de la ciutat, o per les seccions. Jo diria que és un públic de 30 cap amunt. Sí, m'atreveixo a dir. Ara, com que tenim aquestes vies, aquests aparadors de les xarxes i les plataformes on podem penjar el programa, doncs aquí sí que arribem potser a 20, 25, 26, però molt poc. Jo diria que és 30 cap amunt. 30 cap amunt. Majoritàriament el públic que tenim al Desperta Carreres. Tu creus que avui en dia la gent jove escolta la ràdio o busca uns altres canals i uns altres mitjans per escoltar i entretenir-se? Jo crec que no, que la gent jove ja no escolta la ràdio. Però, clar, hauríem de veure que la nostra època, o la meva època, vaja, clar, escoltàvem la ràdio, però segurament els meus avis l'escoltaven molt més, la ràdio, perquè només tenien la ràdio. Que aleshores, quan jo l'escoltava, escoltava la ràdio, però tenia la tele, tot i que no hi havia masses canals, però tenia la tele. Després, quan van sortir més canals, la ràdio també va quedar en segon pla. Sempre ha estat allà, saps, a la corda fluixa, però s'ha mantingut. La ràdio sempre s'ha mantingut en el seu origen. I crec que el jovent no escolta tant la ràdio perquè podríem afegir la ràdio en directe. El que sí possiblement escolten és més a la carta, busquen més els programes, que no em refereixo a podcast, que podcast és una cosa i ràdio és una altra. Per mi és molt diferent. Jo crec que, igual que a la televisió, anem a buscar el contingut que ens interessa. O sigui, cadascú ja es fa la seva graella des de fa ja un temps. Però vaja, l'essència, la gràcia de veure un programa en directe, la ràdio en directe, ostres, els que som nostàlgics encara ens mola. I jo crec que encara és vigent en moltes coses. Però que el jovent ha perdut l'hàbit aquest de la ràdio, estic convençut. I fins i tot tinc una teoria, que quan la ràdio desaparegui dels cotxes, aleshores sí que tindrem un problema. Tindrem un problema bastant gran, perquè la ràdio, on s'escolta majoritàriament, és el cotxe. I per tant, no sé, espero que no la treguin mai del cotxe i tampoc del despertador, perquè el despertador també fa la seva funció bàsica perquè es mantingui la ràdio. Per tant, visca la ràdio i escolteu la ràdio. Ja està. Ha arribat el moment de posar-te en un compromís. Ets més de ràdio o de televisió? Doncs mira, soc més de ràdio. M'agrada més la ràdio. És la pregunta bàsica, aquesta, ràdio o tele, no? És el pare o la mare, no? Però soc més de ràdio. M'agrada molt més la ràdio, perquè a la ràdio ets més tu, a la tele depens de molta més gent, d'un equip més nombrós, i a més no té res a veure la tele amb la ràdio. Sí que pots traslladar potser un format de ràdio a la tele, però l'has de farcir d'una altra manera de fer del que faries a la ràdio. I de la tele a la ràdio és més complicat. És més complicat perquè, clar, a la ràdio s'ha d'explicar tot. No sé. Jo em quedo amb la ràdio, ja està. No em vaig per les branques, precisament per això, perquè la ràdio ets més tu, pots crear les coses, és més senzill a l'hora de donar més continguts, d'oferir
doncs el que vols explicar. En canvi, la tele és més complicada, o la fem més complicada, saps? Però sí que depens de moltíssima gent. I la ràdio, en canvi, què va? La ràdio és posar-te davant d'un micròfon i tira. Només amb el micròfon ja pots fer un programa. Jo penso que quan hi ha un esdeveniment cultural a Terrassa i surt del canal de televisió de Terrassa al carrer, una de les coses que més esperem tots és veure quan l'Oriol Carreras surt a buscar aquesta participació del Vilatà. I no només a la televisió, en un esdeveniment cultural, a la ràdio. Jo penso que el gran repte de la persona que està fent la presentació i que busca la complicitat de la gent és aconseguir trencar aquell gel de que a algú se li acosta amb un micro, ostres, i ara aquest que em preguntarà i què diré jo, no? I aconsegueixes que la persona doncs, trenqui aquests moments de por i comenci a explicar coses i participi d'allò que estàs preparant. Suposo que aquesta complicitat és realment el que cerques i amb la que ho deixes més. Home, presentar-ho tot no sé, per sort hi ha altres persones que també ho fan molt millor que jo i també presenten molts actes. Sí que és veritat que m'ha tocat presentar molts esdeveniments i m'agrada molt aquesta complicitat amb el públic, com comentes. De fet, és el que més m'omple. Mira, et diré un secret. El que més m'agrada d'això que dius de la complicitat és que quan presento un acte o quan faig un programa de ràdio o de tele i hi ha públic present, el que intento sempre és provocar un somriure o un riure, saps? És com un repte que tinc propi, no? Que només començar a aconseguir això. Si aconsegueixo això, jo ja em quedo tranquil després, saps? Penso que les persones ja estan còmodes. Si no ho aconsegueixo, és més d'orilló. Em costa molt més. Fixa't, sembla una tonteria, però mira, és una cosa que em passa. I potser m'agrada molt més presentar actes en públic. O sigui, sempre que hi hagi públic, jo em sento... Soc feliç. Soc feliç. O sigui, creixo. I em noto, saps, que me'n vaig. A vegades ho he presentat amb companys o he estat amb companys i els he dit que ja se me'n va la pinça, saps? Perquè és que em disparo moltíssim. En canvi, la ràdio, ja m'hi trobo a vegades que estic sol, parlant, sí que pot entrar alguna trucada, però ostres, costa molt més. Fins i tot, mira, fixa't, en molts programes, i de fet ara ho he recuperat amb el Desperta Carreres, que de fet ja fa 3 temporades que estic fent el Desperta Carreres, però amb alguns programes que havia fet anteriorment ho he incorporat. Hi ha públic, però clar, evidentment públic no real, sinó gravat. I faig veure que venen d'Arbúcies. Sempre dic que són 80 persones que venen d'Arbúcies cada dia amb un autocar. Bueno, m'invento tota una història. Cada dia una història diferent, però sí que m'ajuda que hi hagi aplaudiments. M'ajuda imaginar-me que hi ha públic allà present, saps? Fins i tot, quan em dirigeixo al suposat públic, senyalo a la paret, on suposadament hi ha una graderia en públic. Que això m'ha passat, m'ha dut algun problema respecte als estudiants en pràctiques que venen a la ràdio i em veuen assenyalant a la paret i jo dirigint-me a un públic fictici. I m'han preguntat, escolta, això d'Arbúcies, per què Arbúcies i per què públic? I llavors, clar, he d'explicar, no, Arbúcies és inventat, vull dir, ho faig per justificar que tenim el públic gravat. I arriba clar, em miren raro, evidentment, però al cap d'uns dies, i això ha passat i és verídic, han acabat saludant ells mateixos o elles mateixes al públic d'Arbúcies. Vull dir, diuen, hola, públic d'Arbúcies, vull dir que al final el veuen, no? Que lo xulo de la ràdio, que no sé si ho he dit en alguna de les respostes, però lo xulo de la ràdio és la imaginació. Però, clar, la complicitat és més difícil i depèn de quin programa. Per tant, em quedo amb els esdeveniments o actes en públic. Oriol, moltes gràcies. Agrair-te un cop més la teva participació en aquest espai. Ja ho veus, és un espai humil, És un espai humil
però ha estat super xulo poder parlar amb alguna persona que ha dedicat tota la seva vida al ràdio i la televisió i a més d'una forma tan propera a través d'una emissora municipal, i moltíssimes gràcies per compartir la teva part més personal, que al final és el que busquem en aquest espai. Moltes gràcies i ens anem veient. Una abraçada. Moltes gràcies, Xavi, i moltes gràcies als que heu arribat fins aquí. Això vol dir que heu pogut escoltar i resistir les meves respostes. I, Xavi, t'agraeixo moltíssim que hagis pensat en mi. També vull pensar que em tenies en llista i que no t'ha fallat ningú. Espero, Espero. Mira, deixa'm que acabi amb una frase que va dir una vegada el Tortell Poltrone, que me la vaig apuntar i em va agradar moltíssim i que espero que us serveixi a vosaltres. Un dia al que no hem rigut és un dia perdut. Que vagi bé, adeu-siau.